Vinga. A veure. Què trobem avui? Home, hi ha molta cosa aquí... Hi ha molta cosa per veure. Mira, Molta cosa acumulada. t'he de ser sincer, fa dies que penso que això, exacte, que hi ha molta cosa que és com... Per què acumulem, no? Per què... Què vols dir que? No sé, a Què mi... vols dir amb això? Què m'estàs dient? No, dic que t'estic dient, bueno, que això està molt ordenadet, però que jo veig molta... Però està mig ordenat. Mig ordenat i que veig molta acumulació. M'has d'explicar, voldria entendre, crec que és interessant, i fins i tot també, no només acumular, sinó l'altre extrem, per què col·leccionem, per què ens agrada. Em genera curiositat, la veritat, saber Per què acumulem? per què acumulem. Bueno, home, per entendre una mica l'acumulació, hi ha moltes formes d'entendre-ho, això. Llavors hi ha una que jo penso que és bastant interessant, perquè barreja les neurociències amb la realitat externa, que és que quan un neix, de seguida la ment humana sempre té tendència a connectar, clar, lògicament, de connectar-se amb la mare. I a partir d'aquí, doncs, bueno, és com si hi hagués una prolongació del cos cap a la mare. Però igual que és cap a la mare, és cap als objectes de l'entorn. Val. Amb tot. Sí, clar, ens Però relacionem cap a tu, i al mateix temps, m'apropo mentalment a aquest senyor. El fet de que estigui en el... I el problema és que, en alguns casos, quan un pues, es troba pues, en una situació una mica, diríem, vulnerable, és a dir, dèbil, vulnerable, no? Pues, sent molta soledat. I llavors què fem? Bueno, doncs fem que, com que resulta que jo m'he projectat cap a tu i cap als objectes, doncs agafo aquests objectes, que ja són part meva perquè jo he sigut el que he anat cap allà, els agafo i em donen seguretat. Vale? Llavors què passa? Que em tranquil·litza. No? Estic dèbil, estic insegur, però si retrobo el que ja he projectat, em trobaré millor, em trobaré més tranquil. No? O sigui, et genera confort. Confort i seguretat. Llavors què faré? Faré una altra cosa. Això serà una experiència positiva que guardo. Per si de cas, algun dia es repeteix una història de vulnerabilitat, repeteix una frustració d'aquestes. I com que la meva humana no té massa límit, doncs què fem? Anem acumulant per si les mosques. Com un reservori d'una seguretat que ens va donar els objectes. O sigui, fem un mapa mental de per aquest moment, per aquesta situació, i vinculem. I com que això m'ha ajudat i m'ha tranquil·litzat, doncs ho reservo i vaig acumulant, per si de cas. Això és igual que quan un té gana, el que diuen ara, hi ha perill de guerra, doncs anem acumulant menjar per si de cas. O la gent gran, que diuen el mateix, tenen el costum de guardar coses, de menjar, però del menjar. Per si de cas algun dia falta menjar, i hem d'acumular. Doncs això és similar. No sé si... Sí. Coi. Bueno, clar, al final, com preparar el terreny o sentir-te a una zona coneguda o que no t'has de, diguem-ne, preocupar perquè allò que tens forma part del teu imaginari, de tot el que t'ha acompanyat. Dóna seguretat, perquè clar, però dóna seguretat perquè jo abans m'he apropat, diríem, no? Sí, he tingut jo la... La iniciativa és de la ment humana, del ser humà, que projecta cap enfora, igual que projecta afecte i emocions, de pas, de retruc, també amb els objectes. I per això els objectes passen a ser part pròpia. I llavors, clar, diràs, i per què no es pot llançar, no? No sé si... Sí, clar. Costa molt llançar amb algunes persones, clar, no tothom és igual, no? Perquè és llançar-me a mi mateix. És fer com una traïció, soc jo, i què? M'he de treure un tros de braç i llançar-ho? No sé si... Sí. Però clar, com tot, a tots sí que més o menys ens agrada tindre coses, dels records aquests famosos, que és curiós que quan te'n vas de viatge, a part de souvenir, li dius record. No li dius objecte, li dius record, perquè saps que allò et porta un record, que estàs generant aquest vincle. Però clar, hi haurà un extrem, hi haurà gent que
es pot acumular però fins a cert extrem. Hi haurà, com tota la vida, segur que hi ha algú que ho porta massa lluny. Sí, clar, el que dona el límit és quan hi ha interferència amb la vida quotidiana. Hi ha gent que són professionals i no professionals, no? Que a vegades ja acumulen tant que ja no poden fer la vida normal perquè l'acumulació ja els desborda. A més, hi ha persones que ho acumulen dintre de casa. I no parlo d'Asperger, de Diògenes. De Diògenes, i no ara parlo... Bueno, Asperger i Diògenes ja havia una relació també, per això també, no? I llavors què passa? És un tema superdelicat, perquè llavors ja el Diògenes va acumulant, que no sempre el Diògenes pot ser també una persona normal que acumula llibres o roba... Vale, o sigui, el Diògenes, perquè sempre associem el Diògenes amb algú que ho guarda absolutament tot. Exacte. El problema del Diògenes clàssic és que és un pacient que ha viscut una crisi molt brutal de soledat absoluta i d'una cosa molt psicòtica, és a dir, una ansietat de vida catastròfica, terrorífica, s'ha sentit buit i llavors qualsevol objecte és com si hagués estallat la ment i hagués tirat tot la part de la ment pels objectes del voltant i agafar-ho i recollir-ho és una forma de recollir-se a nivell personal. I llavors això dona una certa seguretat perquè és el mateix que dèiem abans, no? És a dir, dona tanta inseguretat, no? Clar, o sigui, al final l'objecte, el que puc entendre és que d'alguna manera et serveix com per visibilitzar-te a fora, o sigui, tindre alguna cosa tangible, no? Algo que és com teu, una part de la teva personalitat però que la pots veure i la pots tocar, no només està aquí. Llavors, aquell objecte et permet fer-te una idea inclús de qui ets, perquè és tot el que... Exacte. Els objectes, tu ets tu allò. I els objectes. I llavors, clar, no puc desprendre'n d'aquell objecte perquè és una part meva, no? És un braç, és una cama, no? És un tema molt... Clar, i molt particular. Està clar que probablement amb els objectes de cada persona podries fer una radiografia absoluta de la personalitat. El que passa que arriba un moment, sí, el que passa que arriba un moment que, com que estem molt mancats, diríem, d'afecte, perquè la soledat és terrorífica, i agafo objectes que no tenen res a veure amb mi ja, sinó que, com que la primera crisi és la que explosiona la ment i se'n va lluny. Llavors ja potser hi ha coses que no van ni amb mi, sinó que purament el que he fet és m'ha allunyat tant que agafo qualsevol cosa per sentir-me... I he d'agafar moltes coses estranyes perquè són objectes estrambòtics, perquè són meus, però també simplement em donen seguretat, encara que sigui una pedra. Bueno, quan a vegades et diuen ets un drapaire, que vas pel carrer... Bueno, és el mateix. Que vas pel carrer i qualsevol cosa ho agafes i t'ho endús i sembla que li trobes un sentit a algú que estava a la brossa, probablement, no? Exacte. Que una mica tothom... Bueno, hi ha persones que... Però és una personalitat que es tendeix o és a través d'una crisi o d'un trauma? No, tot ve, el que deia abans, tot ve d'un moment determinat de la vida, també més de jove que de nen, no? Que un ha viscut una soledat gran, una frustració, un problema important. I aquest problema ha creat això, dèiem, el que dèiem abans, una inseguretat terrorífica, terrible, no? Llavors, aquesta soledat dona molta ansietat i aquesta ansietat s'ha de calmar d'alguna manera. I una manera és, bueno, això, recuperar allò que jo prèviament he projectat a fora i donar més seguretat. A l'extrem, una cosa... Això no va dir. Què? No, perdó, digues, que dius l'extrem. Jo pensava que anaves a parlar precisament de l'altre extrem, a l'inrevés, aquest moviment minimalista o aquests que... El contrari, és a dir, que diuen és que he buit el pis i m'he alliberat. Jo en soc una mica així, m'agrada com... em genera motxilla. Sí, soc una mica... Hi ha objectes que si no els utilitzo tant, necessito com dir... Fan motxilla, fan com pes, els dono, no els tiro, a vegades els dono. Qui vol això? Bueno, també es pot entendre de moltes maneres, això. Vull dir, una és que és un intent, diríem, reparatori, és a dir, amb el fons series, no? El mateix, però una reacció teva, en aquest cas contrària, diria, hosti, ja estic fart d'aquest mecanisme, ara tot a fora. Com renovar. Com renovar, en el sentit de dir, hòstia, mentalment jo ja ho faria acumular, però com que és un rotllo, doncs ara ja tot a fora.
forma de parlar, vull dir, Sí, depèn sí. molt de més factors, no? Però bueno, una mica seria per aquí. I la cosa intermitja seria els col·leccionistes. Això anava a dir també, clar, la gent que col·lecciona que ho fa per gust, entre cometes, i no està mal vist. Exacte. No està mal Més vist. aviat, perquè si no, no anirà a museus. Hi ha gent col·leccionista molt passada, vull dir, autèntiques fortunes col·leccionant, Sí. i per què ho vols si no t'enduràs enlloc? Exacte. Sí. Bueno, llavors van als museus, no? Els museus diuen d'això. Els museus, sí. Bueno, és una cosa ja... Bueno, aquí hi ha un altre tema aquí interessant. És que, clar, amb això d'aquesta soledat, quan una persona té una crisi, és igual quan sigui de petit, d'adolescent i tal, pot ser que estableix una relació molt especial amb algun objecte específic. Per exemple, col·leccionista de segells, o de pedres, o de fòssils, o de llibres, no? Llavors, clar, és una relació especial, perquè clar, és més, diguem, racional, no? Ja no és una qualsevol cosa, sinó una cosa que m'estimula, que m'excita, bueno, m'excita en el sentit positiu de la paraula, no? És a dir, que m'estimula moltíssim. I llavors em serveix, no? L'aspecte positiu és que per aprofundir sobre un tema. Bueno, en realitat són els investigadors, ja va per aquí, els investigadors, és això, no? Investigar és buscar, no? I clar, tot això, tot aquest tema, és un tema socialment molt... dona per molt, Sí. Clar, jo, per exemple, ara em ve al cap un museu molt famós que n'hi ha al centre, Frederic Marès, Sí. que aquest home comprava col·leccions senceres. Podem dir que era la màxima expressió de com ja no col·leccionava, comprava col·leccions senceres, i després ho va donar a l'Ajuntament. És que és simpàtica la cosa, no? Que després ho va cedir i era per gust, comprava també per acumular i estava ben vist. Quan no es comença a donar compte que això s'ha anat de mare? Bueno, de vegades Perquè de vegades dius... T'ho diu la família, et passen de rosca, perquè el que ho fa, té pasta, doncs aquest, bueno, ja, com ell, com aquest, amb el Marès, doncs, bueno, feia el que volia perquè era d'ell, no?, els diners, no? Però que la família suposo que de tant en tant li deia, ei, què fas, no? Què et passa, tu? No? El límit personal és delicat, perquè un viu que és una cosa impossible de modificar. Acumulo, i el problema no és acumular, el problema és llançar. És un tema delicat. Clar, és el contraposat. Quan estàs acumulant se't fa impossible llançar. Exacte, no pots llançar perquè llançar és el que dèiem abans, és a dir, és desprendre't d'una part teva. D'una part meva, i per tant, per això, per exemple, els traslados, els canvis de pis, són terrorífics. Amb l'escala de salut mental, les coses que produeixen més ansietat és la pèrdua d'un familiar i després els canvis de pisos. Què dius? Amb diferents, vull dir, amb un nivell similar. Perquè quan estàs fent una mudança, en realitat estàs revisant com tota la teva vida? Com? Estàs revisant la teva vida? Quan fas una mudança, perquè has de mirar tot el que... Tota la teva vida, ostres, és veritat, i llançar coses que són meves, i llançar coses, el que dèiem abans, llançar coses personals... És dolorós, una mudança. A més, són coses més, encara són més complicades perquè són coses familiars. Coses de l'avi, un gerro de l'àvia, no sé quantos, un armari... És terrible, i la gent ho passa fatal. Perquè s'ha de desprendre, perquè clar... S'ha de desprendre per nassos, no? Perquè no hi ha alternativa aquí. És un tema complex, aquest. El traslado, ja et dic, és un dol terrible. Hi ha gent que acumula apunts de la facultat o de quan era estudiant i després d'allò, i que estan acumulant-se a casa i una ha de marxar i ha de llançar-ho. Molta gent diu, tinc apunts de quan d'allò que no els miraré mai més, evidentment, però estan allí. És perquè és com si tingués la sensació de que si els tira perdrà el coneixement o alguna cosa així? O que perdrà una part de... No el coneixement, és la pèrdua del que jo he projectat, del que representava per mi, del record. És un record que em dona vida, que em dona seguretat. Tot sempre és buscar la seguretat amb algú. Per què? Perquè la vida és molt complexa i estem molt sols, encara que estem acompanyats. Bueno, venim sols, no? Venim sols i marxem sols, d'alguna manera. Exacte, i el tema és complicat, en aquest sentit. Sí, sempre es vincula, o sigui, al final vens a dir que l'acumular està vinculat al
a la reflexió de que estem sols i que això ens acompanya i que ens omple. Jo que confesso que no sóc d'acumular, més aviat al contrari. Confesso que tinc algun objecte de petit, quan vaig tenir algun tema de salut, que seria incapaç de tirar. Seria incapaç. Podria tirar moltes coses, tirar o donar, però confesso que hi ha alguna i em puc imaginar que és això extrapolat a més objectes. Perquè al final hi ha una cosa que realment emocionalment em genera com molt... Llavors és com si això ho tingués amb molts altres objectes. Això seria, exacte. I una cosa, ara que has dit una cosa interessant també, és que, clar, no és el mateix llançar que donar. Perquè donar ja no és desprendre's del tot, sinó que ho cedeixes a un altre, que no és tan dolorós. També és veritat, clar. No és tan dolorós. Sí, perquè segueix tenint valor, d'alguna manera, simplement... I continua amb algú proper, encara que no sigui proper, però ja no està llançat a les escombraries, diríem, no? Sinó que és una variant, no? Més suau, no? Que llançar-ho, no? Donar-ho amb algú. Sí, mira, un cas molt personal, jo tenia una guitarra que no tocava, que me l'havien regalat, i hi havia una noia que se li havia acabat de trencar, una amiga, i li vaig canviar la guitarra per un penjoll sí, està una mica, doncs tu la utilitzaràs perquè tu la necessites, jo la tinc allí avorrida fent pols, i em va semblar, l'intercanvi a nivell monetari no era just, entre cometes, però a mi em va semblar absolutament... Per què? Perquè ho podia aprofitar. Aprofitar-ho, perquè ja no és allò destrossar, perquè clar, quan un llença, ho llença, desapareix desapareix la paraula, i això desapareix. En canvi, si ho deixes en un lloc... Clar, amb el meu cap aquella guitarra està tenint un ús, està servint per alguna cosa, no està malbaratada, a més. Clar, això és el que... Clar, almenys a mi em genera... Quina és la cosa més estranya que coneixis que s'hagi col·leccionat la gent, o el cas més peculiar que dius, ostres, de debò... Bueno, hi ha exemples, hi ha dos extrems, no? Que jo conegui per la meva professió, no? Era una persona que conservava tot el que era biològic, no? És a dir, les ungles, quan les tallava... Peculiar. Les ungles, tot el que era de neteja, d'higiene personal, íntima, els cabells, no? Les dents quan li queien, no? I jo anava guardant i tenia acumulat moltes coses. I clar, hi ha bosses de plàstic, sí, ho tenia separat, no? Una cosa de l'altra, però tot amb bosses de plàstic, el rebedor. No? I després l'altre, el contrari, era una persona que acumulava coses noves. Comprava roba, sabates, jerseis, no? Camises, no? I les guardava a casa i no les obria. Tal com les comprava... Tenia el Corte Inglés a casa seva. Sí, exacte. Fins que un dia la família es va donar compte, perquè vivia sola, aquella persona, i va començar ja a moure el tema i va veure que li interferia la vida, perquè anava gastant, no? Tota la falera era guardar coses noves. Però llavors el que també acumulava era l'experiència d'anar a comprar, com l'emoció de comprar o de tenir allò... No, és el mateix amb el fons, perquè en el fons el que era omplir-se d'algú saludable en aquest cas, perquè eren coses noves. Clar, però no les estrenava mai. No. I ostres, el tema biològic tela, Sí, clar. Sí. I em vens a dir que estan realment connectats igualment? O sigui, l'arrel de l'acumular és la mateixa, encara que siguin tan extrems? El tema orgànic era un cas molt extrem, Home, però també era similar, és el mateix, era jo. M'he de guardar les meves coses perquè no puc desprendre's ni de la pell, que seria, no? Ni de la pròpia pell, no? Sí. Mai hagués pensat que el fet d'acumular tingués aquesta connotació, ni... Jo crec que molta gent no hi pensa en el fet que quan acumula que sembla que estigui bé, que és simpàtic tindre coses perquè t'acoren, però que va molt més enllà. També hi ha acumulacions que són agradables de veure, no? Sí. El tipus museístic, hi ha persones que tenen una casa que sembla un museu. Sí. El problema és que després, quan ja hi són, els fills,
hòstia, què faran amb tot allò, no? Bueno, de vegades et diuen, això ja ho tirareu. Ja els hi preocupa, bueno, sí, acumulant des d'aquell moment, des que ells se senten bé, els hi preocupa poc, sí. Sí, però en canvi la gent que fa la col·lecció aquesta sí que es preocupen. Sí, per això. Aquests sí. Perquè, Sí. hòstia, quan jo no estigui, això què faran? Ah, vale, ja. Què faran? Bueno, potser per això el Frederic Marès va agafar i va dir ho cedeixo a l'Ajuntament que ho custodiarà bé, no s'ho malvendrà, no? Exacte, sí. O alguna d'aquestes de deixar com un llegat interessant. Bueno, doncs res, jo et deixo aquí amb les teves col·leccions i les teves... Bueno, sí. No, molt bé. Pots anar acumulant llibres que és coneixement, cap problema, Sí, bueno, sí. Molt bé.